els adults, no, ens hem de treure algun recurs, una mica del barret, per ajudar-los, no, a expressar les emocions. Com dèiem, quan les expressem nosaltres ja els fem de mirall i els ajudem a trobar una manera de vehicular-ho, però a vegades també podem utilitzar recursos externs. No? A mi un recurs que m'agrada moltíssim per parlar amb els infants i per fer que puguin expressar-nos coses són els contes. No? En la literatura infantil trobem moltíssims bons recursos on agafar-nos per fer que aquests infants puguin expressar-nos. Sobretot hem d'estar atents, hem d'estar atents al que ells ens vulguin explicar i al moment, no? Perquè a vegades tenim tendència a bombardejar-los a preguntes en un moment concret, i com t'ha anat el dia, i què has fet, i potser en aquella estona no és l'estona que ells tenen ganes d'explicar-nos coses. Però en canvi hi ha un moment, que és el moment de la banyera o de la dutxa o del sopar, en el que sí que tenen ganes de traslladar-nos alguna cosa, no? Per tant, nosaltres hem de propiciar que això es pugui donar i escoltar-los sempre d'una manera activa, deixant que parlin, potser fent-los retorn una mica del que ens acaben de dir perquè ho puguin anar elaborant una mica i propiciant, no, aquest moment de comunicació, que és el que realment acaba tenint valor. Qualsevol expressió artística, i la literatura per la part que em toca molt especialment, ajuda, no, a canalitzar, a verbalitzar, a clarificar aquestes emocions. Per tant, en el cas dels infants, tant el fet que ells puguin expressar per escrit com el fet de que a través d'un conte es vegin reflectits en algunes de les situacions que s'hi exposen és una manera molt interessant de poder expressar totes aquestes vivències, aquestes inquietuds, aquestes pors. Doncs penso que té una importància cabdal en plena pandèmia i en plena vida, no? L'expressió emocional, la gestió de les emocions, crec que s'hi ha treballat molt i que cada vegada ho fem millor, però encara, no? És una assignatura d'aquelles amb les que hem de seguir millorant. Per tant, penso que en un moment que ha sigut complexa, en què hi ha hagut moltes persones que poden haver-se sentit soles, per exemple, no? Amb el confinament, amb d'altres situacions que ha comportat aquesta pandèmia, el poder expressar les emocions, el poder compartir-les, el poder verbalitzar-les com a societat, infants, joves, persones adultes, doncs d'alguna manera ha propiciat, ha garantit, no, que ens trobem millor i que puguem anar gestionant i fent front a tota aquesta situació tan complexa que ens ha tocat viure.